Montsant Benet acollirà la jornada Pòrtic de la 21a edició de la Fira Mediterrània el proper 30 de setembre. La jornada comptarà amb una matinal d'activitats organitzada per Fira Mediterrània i Fundació Catalunya La Pedrera. El tret de sortida anirà a càrrec de Balkan Paradise Orchestra, la fanfàrria balcànica més divertida i femenina del moment, que actuarà a la comarca del Bages. Es tracta d'un grup femení, un grup jove, i que a més li donem continuïtat a aquest projecte, que va començar fa només 3 o 4 anyets amb unes noies que ben bé feien les primeres passes en aquest món, amb un festival a Barcelona dedicat al nou talent. Durant la jornada tindrà lloc l'espectacle inicial de la performance Pas per la Pau de l'artista Ada Vilaró, que després de l'espectacle realitzarà el monestir i durà el seu projecte durant 6 dies a diferents indrets de la comarca del Bages, com Montserrat, el Pont de Vilomara o el centre penitenciari Lledoners, a través d'una caminada silenciosa per la pau acompanyada de voluntaris i col·lectius del Bages. La caminada es tancarà davant de la Seu de Manresa el 5 d'octubre en el marc de la 21a Fira Mediterrània. L'artista creadora del Pas per la Pau ha explicat durant la roda de premsa que la decisió de fer parada al centre de Lledoners ja s'havia pres abans que el centre comptés amb els polítics empresonats. Sona un ritme tranquil, no és un ritme accelerat, ni molt menys, perquè és una caminada silenciosa per la pau. No és anar a caminar, sinó és un altre caminar. No? I a la tarda, a cada lloc on arribem, hi ha una acció. Hi ha una acció poètica, participativa, per al poble i per la gent, que és Paraules per la Pau. Durant la caminada compartida en silenci es realitzaran accions per la pau a cada un dels pobles que acull la caminada. Totes aquelles persones que vulguin participar-hi s'han d'inscriure prèviament. L'espectacle final de la performance Pas per la Pau tindrà lloc el 5 d'octubre, sortirà de la plaça Europa i passarà pel carrer del Vals fins a arribar a la baixada de la Seu de Manresa i participarà en la Cobla Catalana de Sons Essencials i l'entitat manresana Xàldiga.